Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers faré 3 llibretes que combinant tres dibuixos, tres papers, faré la combinació per a que surtin 3 llibretes iguals però diferents. Aquests seran els papers per l'interior, que us explicaré després, i he triat aquesta combinació de papers, una amb topets, l'altra amb unes imatges, l'altra amb unes flors, que crec que combinen força bé. Per fer-ho he agafat aquests fulls, tenen una mida de 25,5 per 25,5 i aquí us ensenyo com aprofito al màxim tot el que és el full de paper. Sí? Hi ha diferents parts que ara us n'aniré ensenyant a poc. La primera seria com la llibreta, sí? Que és aquesta d'aquí, que quedarà una llibreteta d'aquesta mida, que és precisament 15,5 d'alt, i té 11 i 11 i 11 de les dues tapes, i el que he deixat és un petit llom de 0,5. Sí? Llavors ja aprofito tota aquesta part d'aquí. Després tinc aquí baix, o sigui, el primer que faig és tallar aquí a 15,5, com he dit, i el que me sobre, que és aquest d'aquí, aquest trosset d'aquí, serà el que es diu en anglès un belly band, o sigui, una cinta que la podem encolar només amb una punta de dalt i la de baix, i ens queda un espai, per exemple, per posar una targeta, un tros de paper, el que sigui. Sí? Per tant, ja tenim tota aquesta part d'aquí aprofitada. Després, quan ja tenim aquesta part d'aquí, el que faig és tallar-la a 10,5, la tallo a 10,5 i després la tallo una a 6 i una a 4. Això ens permet tenir dos butxaquetes. Aquestes butxaquetes poden anar allà on vulguem. Poden anar aquí, poden anar aquí, poden anar al davant, al darrere, sí? D'aquesta manera, aquestes dues butxaques ens permetran també posar targetes, papers, el que sigui. Són de 10,5 perquè, com que l'amplada de la portada i contraportada és de 11, ha de ser una mica més petita. Bueno, a mi, si més no, m'agrada que sigui una mica més petita. D'acord? Ja tenim aquesta part també fora. I ara ens queda aquest tros d'aquí, que són uns 15 centímetres, 15 centímetres per aquí, que també els tallo una 6 i una 4, veieu, 6 i 4, i em surten aquestes targetes que les puc fer de la mida que vulgueu. I, bueno, com que aquest paper de darrere és blanc, doncs d'aquesta manera tinc ja les targetes fetes. Us ho torno a col·locar. Això és un exemple de com se pot aprofitar un full de paper. Es pot tallar de moltes maneres, sí? Aquest és el que he fet jo. I com veieu, ja he fet la forma de la targeta i també he fet les cantonades i també ja l'he entintat pels costats, sí? I jo he fet amb aquest, com us he dit, amb aquest paper de topets, aquest de flors, sí? I aquesta gelosia, d'acord? I ho he fet tot. Ara us ho ensenyo. Com podem fer? Doncs la combinació ja vedeu que queda superbé. No sé, és que encara no sé segur si posaré la butxaca fora, amb una de les targetes, per exemple la grossa també fora, o si ho posaré a dins, o si posaré aquesta aquí, no sé, encara ho he de dir, una targeta aquí. També es pot fer aquesta butxaca una mica més a dalt i, per exemple, aquesta una mica més a baix. D'aquesta manera podem posar una targeta aquí, jo què sé, i una altra targeta aquí. Sí, hi ha diverses combinacions. Ara ho aniré triant i ho aniré encolant. El que sí em sembla que tinc... Bueno, us deixo aquí un moment les mesures que jo he fet, que us ho torno a dir, 25,5. La llibreta la faig de 22,5, per tant, en queda 3 per fer aquesta cinta d'aquí, que també pot ser un punt de llibre, o jo què sé, o la podeu doblegar i fer 2 targetes, no sé. Això és una mica al gust, això és com ho he fet jo. 11, la portada i contraportada, i deixant un marge de 0,5, que seria això.
2 butxaques més petites d'11, per tant 10 i mig, 2 butxaquetes, i després ens queda el tros de targetes, que també es poden fer, jo què sé, 3 targetes de 5 centímetres, sí? Perquè on queda 15, 3 targetes iguales, depèn, el que es vulgui, d'acord? Anem a veure, aquí m'he fixat que aquesta part encara no està entintada. Ja ho he dit alguna vegada, intentar ressalta més l'acabat. Sí que és veritat que llavors es veu una mica més envellit, és el que a mi ara en aquests moments és el que m'agrada, dona com si fos un marge. Aquí també estava pensant si feia aquí al llom, si posava una mica de roba, una cinta. Això és la part de decoració que vindrà després. Molt bé. Ara, quan ja tenim totes les peces tallades, el que us vaig a mostrar, aviam, sobretot organització, no perdem res, deixarem això aquí, molt bé. L'interior, jo que sé, agafem aquesta llibreta i per l'interior he triat uns fulls de paper per poder cosir aquí, sí? I quedarà una llibreta. Us ensenyo a veure com està posat, sí, els fulls. Bé, aquest és la meitat d'un full que està tintat amb cafè, com veieu, s'ha embrutit amb cafè. És un full una mica més gruixut que un foli, és per pintar amb aquarel·les. Aquest sí que és un foli normal, també està tintat amb cafè. Després hi he afegit un sobre, o una bosseta, sí? Que l'he doblegat per la meitat perquè hi hagi un costat a cada... O sigui, un full que sigui aquí i l'altre que vingui després. I he fet un petit... l'he trencat, bàsicament, i aquí també serà per posar paper, targeta, foto, el que es vulgui, sí? Quedarà un calaixet. Després, un full d'aquestos escolars, també. El que he fet amb aquest full és tallar una part per fer la mida dels 22 centímetres que tenim. El que passa que de baix, en comptes de retallar-ho, el que he fet és doblegar-ho cap a sobre i hem colat aquí per lo mateix, perquè ens quedarà una butxaca per posar coses, sí? O sigui, és una llibreta però amb algunes butxaquetes. I després també un altre foli, també tintat amb cafè, sí? Llavors, quan girem, torna a quedar aquí un sobre, aquest sobret, que és la bossa, aquesta marrona, per aprofitada, d'un regal que me van fer. Aquí veieu el tintat del cafè, com ha quedat diferent, veieu aquí, i l'altre. Sí? Aquí es pot afegir molt tota la quantitat de fulls que vulgueu. I ara el que farem serà cosir-ho aquí. Sí? Em vaig a preparar les eines, un moment. Aviam, bàsicament necessitarem... tinc una agulla més gruixuda i una agulla normal. Això per si necessito enfilar. Fil, he triat aquest fil que també vaig trobar a una casa de segona mà, ja posadet així. I és un fil que és verd, però va passant de verd més clar a verd més fosc. Ja m'està bé per la combinació de colors que tinc. I això que ara us ensenyaré per a què és. Molt bé. Agafo un tros de foli, sí, el doblegarem per la meitat, tampoc cal doblegar gaire, però així, que sigui més aviat la mesura de la nostra llibreta, i el que vull és fer 3 forats, un que sigui el més mig possible i després 2 que ens vinguin bé per agafar els fulls, d'acord? Llavors el que faig amb aquest paper, que és de la mateixa mesura que la llibreta, simplement faig al mig un plec, això, sorpresa, ens donarà el mig, sí? I després, com que això és el mig, jo vull que em quedi dins el paper, sí? No ho puc fer gaire a la punta, per tant, jo que sé, agafarem aquesta mesura d'aquí, que serà, per exemple, aquí, d'acord?
I com se fa? Doncs, si jo doblego això pel mig, sí, veieu, aquí, torno a doblegar una mica i sé que aquesta, aquí on se doblegue, no sé si ho veieu, és aquí. Ja tinc més o menys les 3 línies, els 3 punts on he de fer els forats. D'acord? Molt bé. Llavors, sobretot, vigilar si hi ha butxaques que estiguin ben posades. Sé que tinc aquesta butxaca d'aquí, aquesta d'aquí i sobretot aquesta d'aquí. D'acord? Busco el mig. Aquí. Com veieu, aquests fulls, uns són més llargs, altres més curts. Això a mi és el que m'agrada. Llavors he de decidir si vull que estigui al mig o no. D'acord? Mirarem la portada. Això vaig dir que com que ja estava una mica desgastat seria com el darrere, per tant aquest serà el davant. D'acord? Ho col·loco aquí. Sí, que anirà així. Espereu, us faré un moment, Pintaré aquest perquè es vegi bé. A veure, si potser es veu més clar. Ara, veieu la meitat? Torno a posar bé. Així. Llavors, per fer els forats, pam, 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 m'hi poso sempre un trosset de roba, això és una mica de feltre, perquè me faci una mica de coixí i me sigui més fàcil, sí? I aquí tindrem... A vegades hi poso un clip. D'acord, tenim el centre, genial. I ara m'hi poso la plantilla per saber a on he de posar, he de fer el forat, d'acord? I som-hi. Forat aquí. No ho veieu? Forat aquí. I forat aquí. D'acord. M'asseguro que hagi passat a l'altre costat. Veieu? Ahí. Perfecte. Sí que és veritat que com més paper hi ha, més costa. Sí? Repasso aquest de baix, però ja està. Perfecte. Molt bé. I ara hi ha dos opcions. Bueno, suposo que n'hi ha més, però deixo un perquè no se me mogui gaire. Ara hi ha dues opcions de fer que quan facis la costura el llacet o el nus te quedi per dins o te quedi per fora. Mentre faig 1, 2 i 3, més o menys, tisores, he de decidir on el vull fer. Si el faig per fora, me quedarà un llacet per fora. Si el faig per dins, me queda per dins. Em penso que faré aquesta vegada per dins. Enfilar l'agulla. El pitjor de la costura. Ara. Faig servir aquest enfilador de tota la vida, que el pobret ja està una mica... Molt bé, genial. D'acord, ja tenim el fil. I ara res. A veure, entro, i surto. Amb aquest ditet l'agafo, giro, vaig a baix, entro, em punxo, surto, veieu? Sí? Llavors, trec el que m'està aguantant, torno a dalt, he entrat per aquí, surto, per aquí, passo, vaig cap aquí, ventiventet, i ara he d'entrar per aquí, sí? Perquè surti per aquí. Doncs giro, i amb tot el carinyo del món que no m'agafi els fils, perquè després costa una mica fer el nus. I aquesta també és la part més difícil. Però amb paciència, a vegades entren al revés, també va bé. Mireu, ara m'ha entrat el que és la llibreta, sí? Però no els fulls, no passa res, vaig per aquí dins.
Vaig per aquí dins. Ui, ja està aquí. I el trec. Estirar, estirar. Repassar que per fora estigui bé. Està perfecte. I fer un nus. D'aquí es pot penjar alguna boleta, poca cosa, perquè si no... No... Jo penso que a dins, si no, queda massa bulto. Molt bé. Rascant. Fem un llaç. Intentem fer un llaç perquè no em surten gaire bé, tampoc. Flaca. Molt bé. Sí, tallem una mica aquí. I molt bé. I ara ja tindríem la llibreta feta. El que ara normalment faig és passar full per full i apretar. He perdut la plegadera, però bueno, amb qualsevol cosa val, amb el dit també. Sí que és veritat que va molt més bé. Això faig perquè diuen que així, quan obres la llibreta no queda sempre obert al mig, sinó que ja li dones el joc. Molt bé, doncs això ho he de fer amb les altres dues. Molt bé. Ja tenim la llibreteta feta. S'endreça una mica això, si no després les coses no es troben. Ups. No ho endreçaré gaire perquè n'he de fer dos més, però ja que té una caixeta, apa la caixeta. I el fil sí que el deixaré per aquí per després. I aquí això també. Molt bé. Ara toca el moment de la decisió de com posem això. El que sí em sembla que tinc bastant clar és de posar aquesta darrere. Sí? Per tant, sense més miraments, aniré directe a posar-la. Quina de les tres? Doncs mira, la primera que he agafat, que és aquesta. A veure si la cola vol participar. Poso una mica de cola per aquí. Una mica de cola per aquí. I miro si està al mig. Bueno, farem... No cal que estigui al mig, es pot triar el lloc que sigui. Una mica de... apretar. Sí. I aquí ja, després, ja us he dit, paper, una foto, el que es vulgui. Es pot posar aquí sota. A davant. Doncs encara no sé si posar... Em sembla que m'agrada la idea de posar, aviam... Què us sembla? Si en posem una davant, així podem ficar les tres combinacions de paper. Sembla bé? Vinga, triat. Ja està, decidit. Decidit. Posarem aquí a les tres vores. També les podem fer les tres diferents. Perquè tot i que la combinació de colors, o sigui, de papers, és la mateixa, d'aquesta butxaca només hi ha aquesta. Aviam. Genial. Ja m'agrada fora, també. Molt bé, doncs si la gran està fora, la petita anirà dins. Petita... Doncs posem els quadradets, Després tinc pensat també de fer alguna targeta amb cartolina marró i alguna més creada per mi així amb una mica de decopage,
això serà un altre dia. Avui, fent les llibretes, ja en tinc més que suficient. Genial. Ai, que se me mou. Molt bé. D'acord, veieu? Ara ja és qüestió de posar, com a mostra posaré les targetes. Aviam, jo què sé, per exemple, que estava aquí. Veieu que posa una aquí. Aquesta és la mateixa, la petita. La petita no pot ser. Jo què sé, això després ja és combinar-ho com vulgueu, Ficarem... Ai, a veure, és que us vull deixar els tres papers. Doncs el bàsic estaria fet. Una llibreta amb unes quantes butxaques amb 3 papers combinats. Espero que us agradi fer aquest tipus de llibreta amb 4 papers.